Què tal? Benvinguts i benvingudes a un nou vídeo per al canal. Espero que estigueu tots molt i molt bé. Avui us portem un vídeo diferent perquè a falta de rumors i notícies, doncs ens hem dedicat a inventar-nos coses. I abans de res, aprofito, mira, no ho havia pensat però se m'acaba d'acudir, us vull aprofitar. Te dono les gràcies, Xico, aquí en persona en el vídeo per haver fet de mi en el vídeo de la prèvia de l'Eurolliga i en José Ramon ja li vaig donar les gràcies per privat, però una altra vegada, José Ramon, moltíssimes gràcies. I res, ben tornat a Agenda Bàsquet. Moltes gràcies per convidar-me. Moltes gràcies per convidar-me una altra vegada, Jan. Va ser tot un plaer assumir el rol de coordinador o de dirigir el vídeo de la prèvia. I bé, en tot cas, aquí es tracta de que vagi sortint contingut a la mesura que vagi sent possible i si és contingut d'actualitat que pot interessar la gent, doncs encara millor, com era el vídeo que va sortir en dissabte, no crec que vas acabar traient, Jan, si no recordo malament. Sí. I bé, doncs un vídeo que dins el que cap ha tingut prou bona rebuda en els 4 dies que porta penjat. 370 visualitzacions i 32 m'agrades. No està malament. Jo també ho tinc per aquí perquè t'anava a demanar els likes, perquè en José Ramon no sé què fuma, però clar, entre 50 i 100... És que per allà València encara estan eufòrics amb el gol d'en Ferran Torres i... Però això va ser abans. Bueno, clar, de fet sí. Vinga, va. No, aquí som conservadors. Dóna'm coses. Aquí som conservadors. Va, en demanem 40, posem 5 likes, va. 5 likes del que solem demanar normalment i ja està. 40 likes. No estic a favor d'això, perquè jo crec que 45-50... Sí, home, tu sempre que surts estàs en els 50. Xico, ets l'estrella. Doncs va, demanem de 50. 51. No, 51. Vale, va, superant-nos, a poc. 51 likes. Que ja sabeu que això ens ajuda moltíssim a créixer, que hem d'arribar als 500 subscriptors, que és la meta aquesta de l'estiu. Ens hem parat una mica en aquests 430 i pocs. I res, deixeu el vostre like, el vostre m'agrada i, sobretot, digueu la vostra en els comentaris perquè aquest vídeo portarà polèmica. Perquè farem la selecció catalana de bàsquet femenina i portarà polèmica perquè m'ha passat la llista, perquè l'elecció són noms seus, són noms d'en Xico, és a dir, la merda cap a ell. Però evidentment que tu pots dir la teva, que és que sempre soc jo el que m'he d'acabar mullant i aquí el senyor es renta les mans ben ràpid i tota la merda que caigui sobre mi després. Ja te vaig apretar dient-te digues noms que no esperem per fer una selecció més divertida. Perquè hi ha coses que te les pots imaginar. Així que anem a això. Va, com que ja veieu que aquí ja hi ha una mica de discrepància, vosaltres també ho podeu fer en els comentaris amb tot el respecte. Si no teniu respecte, elimino el comentari i a prendre pel sac. Així de clar us ho dic. Vinga, va, comencem a la posició de base, que és la que t'he dit, que estic totalment d'acord. Sí, doncs d'entrada aquí, bueno, és que a la que he començat a pensar una mica amb noms de jugadores catalanes per la posició de base està clar, doncs, que havia de ser un Mariano Ortiz 100%, llavors els altres sí que podies tenir algun dubte, perquè bueno, per allà també pots arribar a tenir a Laia Flores, pots tenir alguna altra opció que pot fer de base, però bueno, està clar que si hi ha Clàudia Soriano i Aina Ayuso, que estan fent excel·lents temporades aquests últims anys a la Lliga, doncs són eleccions bastant òbvies, no? Penso. Sí, totalment. I que, a més estan a la selecció espanyola. Vull dir, és que és com deixes d'estar a la catalana si estàs a l'espanyola, que en teoria hi ha més per escollir. Exacte. No, és que és així. I són jugadores que són totalment complementàries. Al final, Mariano Ortiz, a través de la seva alçada i bona visió del joc, també et pot generar des del pal baix. És una jugadora que et reboteja, que t'assisteix. Clàudia Soriano té molts de punts, és superelèctrica, roba moltes pilotes. Aina Ayuso penso que és una mica un mix de les dues, sense potser tenir aquest punt de poder jugar pel baix que sí té Mariano Ortiz. També li agrada més jugar de cara a cistella, ser més elèctrica, tenir 1 contra 1, tenir també els seus tirs des de la llarga distància.
doncs penso que són tres bases molt complementàries, la veritat. Anem a la posició d'escorta, Xico. A veure què me'n dius. Posició d'escorta. Aquí sí que hi ha potser més veterania, tot i així hi ha un punt de joventut, i és que he decidit agafar a Andrea Vilaró, Txell Alarcón i Rosó Buch. Al final, doncs, tres jugadores, dues d'aquestes que tenen àmplia experiència a la Lliga, porten més de 11-12 anys jugant, ara mateix així, dient-ho sense mirar trajectòries, però com són i més o menys és això. Txell Alarcón, si no em falla la memòria, va debutar en 16 anys en Campus Prometei i ara en té 23, crec que són. Llavors, bueno, ja són també 7-8 anys que porta jugant aquí a la Lliga, i també doncs, és una jugadora que, sobretot aquests anys al Jairis, està demostrant un creixement enorme en les seves facetes del joc. Segurament li falta que ha de fer un petit salt per ja estar en aquest punt d'anar en convocatòries de 5x5, perquè crec que en 3x3 ja hi ha anat, per tant, si ha anat en 3x3, ara que ho dic, doncs ja serà fix en 3x3. Xico, crec que ha anat alguna convocatòria amb el 5x5. Ostres, però ara... diria que potser ha jugat 3 partits, com a màxim. No ho tinc clara, però bé, en qualsevol dels casos sí que són, doncs, 3 jugadores, sobretot tant la Txell com l'Andrea Vilaró, que són excel·lents tiradores i bones defensores perimetrals. Rosó Buch m'agrada més per ser una font de generació de joc, trobo que és interessant. I bé, doncs, considero que continuem tenint 3 jugadores que també són bastant complementaris, que t'aporten diferents aspectes i que doncs, són vàlides. Te puc dir algun nom, però crec que és passar-se la meva... Mira, jo aquí tinc una fulla, no t'ensenyaré perquè hi ha altres coses d'alguna altra cosa que estic tramant, que tu ja saps, amb totes les jugadores catalanes que estaran a la Lliga l'any que ve. Aquí, si no falla la memòria, dels que juguen en bàsquet professional, només hi has d'afegir a Laura Méndez, que recordem que ha anat al Burx. Les altres espanyoles crec que no són catalanes. Per tant, doncs, Laura Méndez és la que haurien d'afegir i penso que no té lloc. Marta Alsina, però és el que t'anem a dir, és una proposta massa arriscada. No, bueno, Marta Alsina ha fitxat pel Jairis ara fa poc. Sí, per això, però com amb les 3 que té al davant, és com... és passar-se. Jo pensava més, potser amb Nuc Bosch, que sí que ja té experiència, tot i que encara està un punt verda. Pensava, si no, Gala Mestres, aviam com torna d'aquest any d'embaràs, també. Però així, escorta, pura, que pugui rendir a bon nivell en efectes immediats, penso que no n'hi ha 3 més que ho puguin fer millor que elles. Va, anem a la posició de l'E. Caral Casas i Helena Home. Aquí te trec a la Caral. I qui fiques? Per estils de jugadores que ja has posat i t'agafa una reserva, te poso Júlia Soler. Sí, amb Júlia Soler el que em falla és aviam quan tornen els creuats. Està clar que tot això ho fem doncs, sí, és un joc. Pensant en rendiment de l'última temporada, i està clar doncs, que el de Caral Casas tampoc ha estat un rendiment de notable, ni molt menys, però bueno, és una jugadora que té experiència, que si està bé físicament doncs pot continuar fent bons partits. És una jugadora que viu un vol de la seva velocitat, de la seva condició física, i doncs trobo que sí que és un perfil més defensiu, que en atac potser és més limitat, però que és especialista defensivament. I això penso que costa que ho puguis trobar en les altres jugadores. Quina de les dues? A la Caral. Vale, estem d'acord en això. Però jo te posaria Júlia Soler per davant de la Caral perquè veig a l'Andrea Vilaró i me recorda una mica en aquest sentit defensiu a la Caral. Llavors també la Txell, que té el tir de 3, i la Rosó Buch, que és una mica més manejadora. Llavors també és com... Són qualitats que té la Caral però que ja estan cobertes per altres jugadores. Llavors
posaria més centímetres, una mica més de quilos i també puntaria amb la Júlia Soler. Opinió personal, eh? Sí, no vull dir pas que la Júlia Soler no es pugui mereixer estar aquí, eh? Està clar, doncs, que si anem a mirar l'última temporada que va fer amb els Cedis, segurament doncs s'hauria d'estar dins d'aquesta convocatòria de 12 jugadores, però bé, està clar doncs, que si ens basem en rendiment individual la temporada passada, doncs han de tenir reserves. Sí. Va, seguim, a l'epivot. N'hi havia una que era claríssima. I que suposo que tots sabrem, que és Carolina Guerrero. Llavors, abans d'entrar ben bé a parlar dels interiors, hi ha una cosa amb el bàsquet català i és que estan costant que surtin interiors dominants o que siguin, doncs, de veritat, projectes per ser grans jugadores dins de l'èlit del bàsquet estatal. Sí que Carolina Guerrero doncs, ha fet una excel·lent millora i no hi ha res a retreure-li, però també té les seves limitacions quan de fet tota jugadora. I bé, doncs, sempre ha faltat aquest punt, no?, de tècnica, de qualitat al joc interior. Carolina Guerrero és una, Edna Capel, que l'any passat estava a l'Azul Marino, doncs és una dels altres interiors que he decidit agafar. I l'altra és Anna Palma, que de fet no és una l'epivot com a tal, ella és l'E, però com que és una jugadora versàtil en combinar aquestes dues posicions, que és una jugadora doncs, que es sacrifica, que pot jugar oberta, que no té un excel·lent tir de 3, però sí que pot crear-te certa amenaça, doncs penso que ficar-la aquí com a 4 ràpida, com a 4 oberta, és una opció interessant. M'agrada, i a més que, per exemple, Edna Capel no la tenia controlada, no havia jugat a Lliga Femenina. Edna Capel, abans d'anar a l'Azul Marino l'any passat, fa 2 anys, si no em falla la memòria, estava a l'IDK, per tant ja té experiència a la Lliga, i bueno, és una jugadora que potser encara està en punt verda, veurem ara aquest any... On ha anat la Edna Capel? No, aquest any ha fitxat per l'IDK, doncs potser fa 2 anys encara no estava ni a la Lliga. Ha estat 4 anys de challenge fent trossos de números i aquest any ja ho ha rebentat. Vale, d'acord. Doncs serà el seu debut a la Lliga. És una jugadora que té condicions físiques interessants, que doncs, també, degut a la seva joventut, doncs, és una jugadora que és ràpida, que és explosiva per la posició en la que juga. Llavors, bé, doncs, és un perfil potser més diferent al de Carolina i Anna Palma, que ha de jugar més per dins, però bé, és interessant també. Vinga, va, a dins, què hi poses? Hi ha el 5, poso l'única pivot pura que hi haurà a la Lliga aquest any, que és la Gisela Sánchez, que l'ha fitxat l'Estudiantes aquest estiu, provenent de la Lliga Universitària. No ve de fer grans números a la Lliga Universitària. De fet, crec que aquest últim any, si no recordo malament, estava fent 5 i pocs punts i 4 i alguns rebots, tampoc sé el minutatge. Però bé, segurament sigui de les 12 convocades la que té més marge de millora, la que està més verda també, i bé, doncs, es necessitava una pivot pura per tancar aquest roster de 12 jugadores i amb ella, doncs, penso que el deixem tancat. Vale, va, anem a per les 3 suplents, o reserves, que ja n'hem dit una. Que és Júlia Soler. Digues, sí. I les altres dues? Les altres dues són Laia Reventós i Ainhoa López. Les 3 jugadores són jugadores, penso que bastant diferents. Laia Reventós tècnicament és una meravella, també és una font de generació de joc, té tir exterior, té tir de mitja distància, és agressiva en defensa, tot i que no és una excel·lent defensora, té certes coses interessants. Li agrada també ficar mans. Si té espai per córrer, no dubta ni un moment en fer-ho. Júlia Soler, una mica el que has dit, és una 3&D, no?, que en diuen als Estats Units, tiradora i defensora. Doncs cada any esperem que torni bé de la lesió i vagi millorant doncs, amb aquest rol que és tan interessant tenir i que costa doncs, trobar jugadores d'aquest perfil. Sí que en Bot encara potser penso que no és la seva gran qualitat, però bueno, té certa capacitat de generació més per ella mateixa que per l'equip.
finalitzant ella mateixa ja en penetració. I l'altra és Ainhoa López, evidentment, doncs, la capitana de l'Uni Girona no la podien deixar fora dins aquestes millors 15 jugadors catalans que considero que hi ha ara mateix. Podria arribar a tenir lloc dins de les 12? Bueno, complicat, perquè sí que al perímetre doncs, tenim la sort que aquí a Catalunya hi ha molt talent. Això no vol dir que Ainhoa López no el tingui, però bueno, penso que les que hi ha ara estan un punt per sobre d'ella. Ainhoa López doncs, és tot entrega, és també molta agressivitat, és també doncs, que et deixi detalls tècnics interessants, és també que pugui tenir tir exterior, que sigui vertical. Doncs, bueno, una altra jugadora que també et pot donar minuts de qualitat. Totalment. I amb aquesta selecció tu creus que arribaries, no sé, medalles potser no, però jo crec que competir a dins pateixes. El que em fa patir més és el joc interior. Perquè sí que joc interior hi trobo a faltar doncs, aquest punt físic, sobretot, perquè al final els punts els pots acabar trobant en les altres posicions, els punts importants. Sí. Però m'hi falta un plus físic. Llavors, bueno, si et trobs en un mundial, t'has de trobar amb AJ Wilson o Bryn Stewart o Emma Messeman, em costa veure que alguna d'aquestes 4 jugadores doncs, poguessin aturar-les en condicions. També t'he de dir que he anat a ficar els millors casos possibles, però bueno, per dir alguns noms en concret. No, ja t'entenc. Seria un equip de córrer moltíssim, de defensar línies de passada a mort, recuperar pilotes i... El bo és que en molts de casos podries fer defensa de canvis, això sí, que això en bàsquet modern també cada vegada més s'utilitza molt, aquest tipus de defensa, jugar molt en 2 contra 1, el pal baix i aquestes històries. I bé, doncs, no penso que pogués estar en condicions per les medalles, potser, però sí que per fer un bon paper en un europeu o un mundial, això sí que ho penso, sí. Estem d'acord, com no pot ser. Doncs res, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat aquesta idea de fer la selecció catalana. I res, Xico, ens veiem a la pròxima i a veure si surt algun rumor que podem explicar. Tu no en saps cap? No, encara no. No? Doncs haurem d'anar esperant, aviam què passa en els pròxims dies. Que la gent estigui subscrit al canal, que així li saltarà la notificació quan anem a explicar l'últim rumor de l'Espart Girona. Xico, moltíssimes gràcies i ens veiem en el pròxim vídeo. Adéu. Digues. No, adéu. Adéu. Doncs adéu. Recordeu subscriure-vos, el like, que hem d'arribar a 51 i ens veiem en el següent. Que vagi molt i molt bé.